s'hagués gelat una miqueta, s'hagués gelat una mica. Mireu, sabeu què? Vaig a deixar-ho... Home, està calent encara. Ho enduc a la nevera. Vaig a tapar-ho i ho porto a la nevera i mentre està preparo una altra cosa, ¿vale? Però preferixo que estigui ben geladet, o almenys que es geli una miqueta més, ¿vale? Veig que està massa calent. I mentrestant prepararem els cigrons i pegarem una mirada per veure com va la carabassa. És supercalent. De quina altra manera? En croquetes, com palafels. Croquetes de... Mira, en surtin coses, però aquí en surtin coses xules. Molt bé. Doncs bé, avui anem a fer... Los anem a fer una amanida, però una amanida així una miqueta tibieta. Bàsicament perquè vaig a cuinar-los, vaig a saltejar-los. Deixeu que m'organitzen això per aquí. I aquests cigrons els vaig a saltejar, els podria fer al forn també. Els heu provat, aquests que queden cruixentets? No vull dir els que van en les bosses, en aquestes bosses de mescla, sinó aquests que van una miqueta especials i després se fan al forn i que te'ls pots mitjar així d'aperitiu. Doncs bé, anem a jugar. La idea seria fer alguna cosa així sense arribar a aquest punt tan cruixent, d'acord? Els faré simplement especials, d'acord? I com us deia abans, aquesta amanida és una cosa que podeu tindre preparat per parts a casa i no sé, moltes vegades acabem menjant d'aquella manera una mica regular per falta de temps i per falta d'organització. Què vull dir en això? Que si ens organitzem i algun dia a la setmana o de tant en tant ens fem preparacions, després quan arribem a l'hora de dinar, és combinar aquestes, que vos estic dient, si segur que ja ho feu, no? Però bé, doncs vos dono una altra idea i a part. És que vos miro i dic, doncs si tinc més jo cap entre debats. Però bé, si vos serveix com a una altra idea, doncs d'això se tracta. I vinga, doncs comencem aquí a calentar la paella, com vos havia dit abans. Epa, a veure, oh... Ara, s'està calentant ja. Cigrons, òbviament els porto ja bullits, cigrons cuits. Què n'hi posaré? Mira que tinc... Sí, mira. Super senzill, eh? Perquè veieu que intento simplificar. Sal, pebre, oli, i igual doncs li poso, ja que a la carabassa li han posat orenga, doncs podem seguir més o menys en la mateixa línia. Inclús un xorret de salsa de soja, o del suquet que em quede després, del suquet aquest que quede després de fer la carabassa, li puc tirar aquí, no? I així aprofito tot este gust que em donarà. Per cert, vaig a veure com va la carabassa. Uau! No sé si noteu l'odoreta. Se nota? Ah, que bé! Vale, ara... I estic aconseguint, a més, el que buscava, eh? Però no cremava. Ara... Veieu com està quedant? Que es comença... Sí que crema. Comença a quedar-se doradeta per fora. Ara li pegarem una volteta. Tenim aquí. La cosa s'anima, eh?
Esta manera de cuinar la carabassa, os digo, podeu fer pastanaga, però en general, en totes les verdures que no són així mig dolces, verdures d'arrel, en xirivia, en totes aquestes verdures, en nap inclús, queda superbé. Perquè són verdures, les verdures així d'arrel, sobretot, tenen punts així com molt dolços. Bueno, a mi m'agrada molt com quede. Bé, una miqueta més al forn. Ara he de controlar que està en aquell punt que està bé, li queda no res, però no vull que es creme. I aquí, un entén, i de seguida posarem a saltejar los cigrons. No, però ara no el necessito. I bé, ja s'està calentant. Oli, com vos dia. Una miqueta d'all. Per aquí. No, no, per a que es vagi aromatitzar. I los cigrons. Tots. Val. Aquí, a foc fort, perquè vull que es queden una mica torradets. Foc mig tirant alt. Sal no li'n posaré perquè són cigrons de pot que els he comprat ja bullits, però sí que anem a donar-li gust. Una miqueta de pebre. El que vos dia, sé que aquí tinc la pebrella, estava utilitzant la pebrella, doncs pebrella. Però, doncs, romer, oreca, timó, no sé, sajolida, també. Podem jugar amb les que vulguem. Pebre roig li vindria molt bé, però pensava que l'havia portat i no l'he portat avui. Ara li estic posant orenga. Venen ja? Se nota l'olor o no? Si és que no m'ho dieu ja bé, podeu dir-ho. Bé. L'únic que sí que he de controlar és de pegar-li una volteta i d'anar remenant-ho de tant en quant. Perquè no rebenten, perquè no salten, si no m'acabaria cremant, no? Esto se n'ha anat. Vale. La carabassa, mentrestant, ja s'ha acabat de fer. I vaig a traure-la del forn. La deixo aquí i ara vos ensenyaré com està, eh? El forn l'havia pujat a 215, eh? I ara el deixaré com a uns... Bueno, per ara 200 graus, per a fer els pastissets, aquests paquetets de pasta filo, mireu. Se veu? Sí. Sí? Me n'he d'anar, eh? És que m'estic sucarrant. Vale. Crema. Vale. Però ho heu arribat a veure? Sí? Vale. Perfecte. Bé. Ara, ja, això ja comença a petar. I baixa una mica el foc. Per si acas, no, que si no m'acabaré cremant. Això és com la sèpia, quan estàs fent arròs en sèpia, calamars, i comença a saltar i a cremar-te. Com? Ah! Bueno, hauria de fer un salt gran, però... Bueno, no s'ha gelat tant com voldria, però aquí tenim aquella mescla, aquí tenim los espinacs, les bledes, què més li hem posat? Sal, pebre, oli i pinyons. Ara li posaré algo més de pinyons. Ah, i una mica d'all. Vale? Pues ara anem en lo brull. Fixeu-vos, lo brull, què és el que fa? Li aporta suavitat, li donarà suavitat a aquesta mescla, però també aporta humitat. Vale, precisament volia que no en tingués molta. Llavors, vos conto el que m'he portat. Tinc una mica de formatge ratllat. En aquest cas tenia grana padano, parmesà, un formatge curat. Vale? Un formatge que tingueu curat, que a més és saladet i li quedarà superbé. I pa ratllat.
¿vale? Si fa falta, ni posaré. Si no, ¿vale? Porque, ¡ey! Es quan he d'anar. Cuidado. Ja no sé, ja estàs, vale? A veure com està. Vale? Nen, no formatge. Era del pare, vaig a tastar-ho ara. Falta sal? Sí, falta sal, però... Sí, falta més de sal... Pebre... Falta una mica de tot. Algo que li queda també bé és el comí. Comí, no? A tot el que són les llegums, els hi va molt bé. Perquè, a més, ajuda que siguin més fàcils de digerir. Ara sí. Molt bé, aquí recordeu el que estàvem fent. Jo crec que l'humitat no en té tanta ara. No sé si s'arriba a veure. Fixeu-vos, el formatge està absorbint i el brull no n'ha soltat tanta, però li puc afegir una miqueta de pa ratllat. No vull passar-me, però això crec que ja serà suficient. Ara, moment de tastar. Per a mi ja està bé. Després ho proveu i ja em direu. Recordeu que li he posat una miqueta de ratlladura de llima, el parmesà que li dona un gustet així, el formatge que li dona este gust a l'adet, té la frescoreta de la llima, també del julivert que li havia posat, i pinyonets, i nosaltres me'ls deixaré per a decorar. I a més ja s'ha anat gelant. Vale. Doncs aquí comencem a muntar aquests paquetets. Deixeu-me que m'organitzi això una miqueta. Perquè intento fer coses senzilles o coses que després se puguen fer a casa. Tenim molt de gent, molt de gent, que era interessant. Així que, es veu que... Tres, moltes gràcies i... Tinc alguns que estan més guapets, que vaig a fer-los foto ara, vale? Ui, perdó.
Vinc a contar-vos una miqueta el que s'està fent al Citrus del Tancat, d'acord? Bueno, el Tancat de Corniu, imagina que tots els que esteu aquí o quasi tots el coneixeu, no? És un recinte que està a les cases d'Alcanar i que, bueno, té diversos espais, un complex hoteler d'unes 18 habitacions o així, zona d'events, que serà més o menys el que conegueu tots, i després té el restaurant gastronòmic que actualment dirigís jo, que és una miqueta el que us venim a contar avui, d'acord? El Citrus, el que s'està fent ara mateix, dic jo, que és una cuina mediterrània creativa en dos punts molt importants dins de la gastronomia del Citrus, que és un, la cuina mediterrània, i dos, el Montsià i el Delta de l'Ebre. Primer que tot, saber que jo sóc valencià, no sóc d'aquí, però bueno, porto uns anys, suposo que ho heu notat només per com parle, però porto uns anys, uns dos, tres, així, buscant productes d'aquí del territori per a fer una cuina molt vinculada a lo que seria tota aquesta zona, no? Que crec que tenim un rebuig, una despensa espectacular. És una miqueta el que us contaré avui. No? Primer que tot, us presentaré uns snacks, són els aperitius del Mediterrani. Són uns snacks que tenen molta importància per nosaltres en Citrus i crec que per tots vosaltres esteu aquí veient-nos. No? Com pot ser una amanida de tomàquet, un coc de pimentó i tonyina i una beguda que acompanya a tots aquests mossos. Durant diré el que seria el seu cooking, passarem un parell de tastets perquè proveu una miqueta el que estem fent aquí a Citrus. Si durant el seu cooking no enteneu algo o me'n vale molt o això, doncs m'ho dieu, perquè jo sóc una persona que tendríeix que parlar molt ràpid i n'hi ha molta gent a vegades que no me pilla, d'acord? Si aquest problema me dieu i jo vos pare i vos explique el que vulgueu, d'acord? Si veu? Va. Es començaríem, com diem, amb els snacks del Mediterrani. Són dos aperitius que el que volíem era simplement buscar dos mossos que tot el món té a casa, no? Que té a casa sobretot quan s'ajunta la família o els amics. En el meu cas, doncs jo, tots els diumenges a ma casa fem una paella, no? com crec que tots aquí, i la meva àvia sempre portava un coc de pimentó i tonyina, no? I jo el que feia era una amanida de tomàquet. Doncs una miqueta el que hem fet aquí d'això. Un dels protagonistes principals d'això que tenim aquí. Nosaltres a Citrus, tots els anys, el que estem fent és, durant la temporada, recollim la tomaca, en aquest cas una tomaca pera en conserva, que fem nosaltres mateixos totes les temporades. És un producte que a nosaltres ens agrada molt treballar, perquè molta gent es pensa que les conserves, o això és el que pensem nosaltres, és on està el producte més roïn, el producte que no podem gastar, no? Però nosaltres pensem que és totalment el contrari. Normalment, el producte que se ven a les tendes, el producte que trobem a les grans superfícies, és el producte que és molt comercial, no? Pues una tomaca que és perfecta, que té un color uniforme, que totes són iguals. Aquest producte normalment es recollís verd i aquest producte arriba a les tendes quan passen 10, 15, 20 dies. No? Nosaltres què fem? Quan és temporada, quan el producte està en la seva millor expressió, l'agafem i l'embotem. Normalment aquestes tomaques que tenim aquí no les trobarem a una gran superfície. Per què? Perquè no són perfectes, perquè són molt madures i durant el transport, simplement quan pega un cop o quan tinc alguna picadeta, la gran majoria de la gent ja no les compraria. Llavors, el que trobem normalment a les conserves és el meu producte, que és el que no és comercial però té la màxima maduració, no? Sempre hem portat una miqueta el que és la representació del que estem fent a Citrus, no? Els aperitius del Mediterrani, no? una coca de pimentó i tonyina, que és un producte molt vinculat aquí al territori, una amanida de tomàquet, un protagonista també indispensable en totes les taules de qualsevol casa de per aquí, acompanyat amb una beguda, no? que traiem de retall de la pròpia coca, un suc de pimentó rostit acompanyat amb una escuma de pimentó verd en samorra. Després el que hem fet és que hem fet una royal de rap. En aquest cas el que fem és agafem un rap de la ràpita, simplement passem una miqueta per la brasa i l'acompanyem amb una salsa de royal que fem amb el propi caldo del peix, molt rostit, acompanyem amb una miqueta del propi fetge del rap, tractat com si fos un micuit, no? Clàssic. I després l'acabem amb una miqueta de farina de garrofa i una miqueta de mantega. També pues, buscar una miqueta la referència a una recepta tradicional, com seria una royal. I per últim, un arròs, no? Hem treballat un arròs, un carnaroli, en aquest cas de molí de Rafelet. Però el que fem és que cuinem l'arròs, el socarrem i l'acompanyem amb un suc de sèpia bruta, de la pròpia sèpia. I per finalitzar, simplement, un sepiner de la punxa que passem una miqueta per la brasa i uns punts de julivert i llimona, una emulsió que fem. I ja està, res més. Pues, bueno, una miqueta el que fem al Citrus, hem portat. Crec que al final estem una miqueta ja cansats de provar productes que no són nostres, no? Està molt bé provar cuina internacional o provar productes que no estem acostumats a gens perquè ens sorprenen, però al final el que estem acostumbrats i el que ens agrada de veritat és menjar el que tenim prop de casa
treballar amb productors de locals i al final el que t'agrada és la tradició. Entonces, una miqueta la base de Citrus, no? Però treballar productes locals, sobretot treballar molt de producte de la zona del Montsià, molt de producte del Delta d'Ebre, com no, i sempre totes les receptes que treballem estan basades en una cuina molt tradicional i en una cuina de molt del record, no? Que és el que treballem al Citrus. Vamos a començar ahir en dos cuiners molt reconeguts, Jordi del Xocolat Ull de Cona i Mònica Roig de Roquetes, la glutoniana que la coneixem per les xarxes. Va ser un èxit, a més en coses molt diverses. Mònica ja va tractar la cuina en el que és lo de la celiaquia o lo dels celiacs, que això avui en dia, per desgràcia, pareix que va més. I avui tanquem en Vanessa Bustos, una cuinera que és d'aquí del poble, però a més molt reconeguda, a part que és professora a València, ha estat per Mèxic, per diversos països del món fent tallers i fent de professora, i ara va tancar, està Aitor, lo del Citrus, del tancat de Codorniu, i bueno, molt de nivell de cuina, sempre, donant-li molta repercussió a el que és producte del territori, menjar del territori, encara que siga evolucionat en com se fa avui en dia més modern, però donant-li això, repercussió al territori. No sé, igual la càmera se veu, la gent que hi ha, ha sigut un èxit total. També tinc que dir que el temps mos ha respectat i això és un valor afegit. Però bueno, jo puc dir que el divendres del Senia Fest, que va ser l'inici, pues, hi havia pràcticament 1.000 persones. Durant tot el dia d'ahir, més el dia d'avui, hi ha les curses de cavalls. És que les xifres me costa molt dir-les, però si tu fas talls i fas imatges, se veurà de que hi ha molt d'ambient, que la gent li agrada molt esta fira, que venen, que molta gent de fora, perquè la gent del poble sempre compleix, però molta gent de fora, i què he de dir jo? Pues supercontent i superorgullós de fer una fira tan potenta i que tinga tanta acceptació de la gent del territori. Aquesta fira va néixer fa 19 anys al voltant de lo que és la Diada del Recapte. La Diada del Recapte fa 40 anys que la fem en este poble, és demà, que és un dia festiu només a la Sénia, que és bueno, pues aquell menjar que es feia tradicional de pues una mica de les sobres, no? del tocino, de verdures, de fesols, i arran d'això, d'aquest menjar tradicional que és tan popular aquí al poble, va néixer la fira gastronòmica. Este és el significat. I va ser un encert, perquè la veritat ha anat evolucionant durant tots aquests anys. Jo fa 8 anys que la porto i he vist una evolució a més. El que he dit abans, al final és donar-li repercussió. Primer, als cuiners del poble, que sempre ho han fet, després als cuiners de territori i el producte de quilòmetre zero. Ahir mateix vam fer Vanessa Bustos, que avui ha participat al show cooking, i Mònica, que també és d'aquí del poble, van fer un taller de com utilitzar les herbes per a la cuina. Ahir era el timó. Bueno, al final és donar-li importància i repercussió a el que tenim aquí.